us he avançat que tindríem un altre amic, un conegut de la casa, un periodista que és d'aquí però va marxar, bueno, periodista entre moltes altres coses, que va marxar fa molt de temps a viure a França, a París. Ve moltes vegades a l'estiu i parlem i presentem llibres i fem coses diverses. Avui no porta llibre, però porta moltes històries per compartir. Toni Manel Muñoz, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia, Lídia, i gràcies per haver-me invitat, perquè estic contentíssim d'estar aquí després de 5 anys. Torno, això ha canviat molt, el poble ha canviat molt també, i la veritat és que estic molt content de poder estar aquí, poder parlar amb tu, perquè sempre m'agrada molt vindre aquí a U-Ràdio, que veig que l'heu canviat el nom. Home, per favor, ara ja mos han fet grans, ara ja som una altra història, i sí, sí, en molts canvis, i nosaltres també. Ara quan has dit fa 5 anys, ja he pensat, ostres, fa 5 anys que no et convido, fa 5 anys que no passes per la ràdio, doncs bueno, això ho haurem de solucionar, eh? I ara, cada vegada que vingues, ves passant, que farem tertulieta, perquè, escolta, a mi m'agrada molt recuperar els amics que vinguen, i sobretot si viviu fora, també, que no, mos portéssiu una mica tot allò que passa fora aquí al poble, perquè segurament segurament, de la manera que mos ho expliquen i de la manera que ho viviu al dia a dia, no té res a veure. Toni, fica-mos una mica en context. Per als oients que potser no et coneixen, no tenen tan controlat, tu ets del poble, vas estudiar periodisme al seu dia, però vas marxar a França. I què fas a França? A França he fet moltes coses, però ara mateix soc professor de castellà. Me vaig reconvertir, com has dit, la meva formació és de periodista, però no hi he arribat a exercir mai perquè sóc una mica renegat, no sé, en aquest sentit. Estic molt, molt, molt desenganyat de lo que és el quotidià d'un periodista a l'AMDA, no tu, perquè tu fas periodisme local, que té una altra cosa i és una altra cosa que no té res a veure, però de lo que és el periodisme nacional, jo m'he donat l'impressió que el que vam estudiar nosaltres a la universitat no té res que veure amb el que estem veient. Pues sí. I a França pues, és encara més exagerat del que jo vaig veure aquí. Jo quan vaig anar a aquest país vaig dir jo no trobaré un país que sigui intel·lectualment que faci més terrorisme intel·lectual que este. Però me vaig equivocar. França és pitjor, és molt pitjor, te canvia molt la imatge de lo que és el periodisme i més el que és el periodisme als mass media, als grans mitjans de comunicació, i evidentment soc professor de castellà una mica perquè vaig marxar de lo que és esta professió i la vaig renegar, ho soc d'esperit perquè continuo sent crític en moltes coses i interessant-me en la política i en tot el que feia, però ser professor de castellà me permet, he canviat de faena, podem dir, me permet una llibertat que antes no tenia. I bueno, veureu o parlar-ne en una altra perspectiva, no? Sí, també, no? I l'actualitat política està igual de cascada que aquí, pot ser més. Sí, i déu-n'hi-do ara, no? Després d'aquestes últimes eleccions, que suposo que també les vas anar seguint interessant una miqueta en com, o no? Sí, perquè jo sempre he sigut molt militant, encara que no estic militant ara mateix a cap partit, jo soc militant sindicalista, i per primera vegada, després de 1930, a França es va presentar el Front Popular per a parar l'extrema dreta, i per primera vegada a França jo tinc el privilegi de poder viure un moment en què no sé si és un privilegi o una putada, però bueno, és igual, diguéssim, però que l'extrema dreta està al poder o als portes per poder, del poder a tota Europa. A França, després de les eleccions europees, los teníem a la porta, i Macron va decidir obrir-los encara més les portes i ens van mobilitzar tots per a que no guanyessin, però la cosa no està guanyada. L'esquerra va guanyar les eleccions, però encara no està governant, i el president s'aferra al poder fent coses molt poc democràtiques, per dir-ho així, com la que va fer ahir, que li van donar la presidència de l'Assemblea Nacional a una senyora que donant-li vots de diputats que són ministres al mateix temps, i això és il·legal, inconstitucional, però s'ha fet a França. I estem vivint un temps que per tot arreu està rebentant per tot arreu, l'extrema dreta està arribant al poder, molt preocupats pels drets de les dones, de les persones LGTBIQ i encara més de les persones trans i de les persones immigrades, racialitzades, en fi, que és un moment que si l'esquerra no ens mobilitzem, el drama que ens arriba pot ser molt fort. És veritat, entenc que el Macron no és molt sant de la teva devoció, no? No és molt sant de la meva devoció, perquè este senyor van votar per ell, perquè jo tinc doble nacionalitat, jo puc votar,
i allí hi ha dues voltes. Una primera volta en tu votes el que vols i la segona volta, els dos primers, pots votar contra el que no vols, poguéssim dir. I evidentment és la segona. El 2017 vam votar contra Le Pen i va guanyar ell per defecte, i ha fet tot el que no havia de fer, no? Ell ho va melir contra l'extrema dreta i acabam fer política d'extrema dreta i va analitzar l'extrema dreta. I a dia d'avui estem a la situació en què estem perquè ell ha emulat punts del programa de l'extrema dreta, com la llei d'asil i migració, reformes a l'educació nacional, banalitzar l'LGBT i fòbia, en fi, està fent tot el que no ha de fer perquè guanyi l'extrema dreta. I, evidentment, cada vegada que hi ha una segona volta ens mobilitzem contra l'extrema dreta i segueix guanyant, no perquè adherim al seu projecte, sinó perquè votem contra l'extrema dreta. I és terrible. Bueno, veurem ara com avança tot. Abans que comentaves això també del periodisme, dels grans mitjans i tot, aquí també ara s'està una mica no buscant qui hi ha detrás dels grans partits lligat també als mitjans de comunicació, i això també al final és una cosa que tu dius, feu periodisme local, i jo la veritat que me'n sento una mica orgullosa de no haver d'estar, no, tan lligat a tots aquests partits, perquè al final va tot una mica massa... Això ja ho sabem de sempre, no? Però va tot massa de la mà i es nota massa, que no sé ni per què investiguen, perquè ja ho saps, i te condiciona i ets una mica feo. El problema és que tenim un sistema de mitjans de comunicació, la majoria de mitjans de comunicació que són privats pertanyen a persones multimilionàries, vamos. I evidentment... Estos mitjans, no escupixen el que els donen de menjar, i llavors, evidentment, és un periodisme que està molt controlat i que està molt editorialitzat. Estem parlant de periodisme militant, que l'objectiu no és el periodisme de base, que és explicar a les persones el que el poder no ens explica, no? Que el periodisme ha de ser el quart pilar de la democràcia, i no està fent això, està manipulant, està posant una sèrie de temes que no són prioritaris però que els està ficant davant, com per exemple tot el que és la delinqüència, tot això, lligant-lo en certa religió, lligant-lo en certa immigració, i està portant bàsicament idees d'extrema dreta al primer pla, que és el que favoritza després que certs partits polítics guanya les eleccions i que arriben al poder. I paral·lelament a això tenim els mitjans públics que estan molt lligats al poder. Al final, els mitjans de comunicació i periodisme, que el que hauria de fer és ajudar la societat a pensar, a veure bé, a veure clar, a fer viure la democràcia, no ho està fent. El joc contrari, no? Claro, i són pocs els mitjans que ho poden fer, i evidentment no estan molt favoritzats. Pues sí, i per part nostra, pues la veritat és que és trist, però dius, no sé de quina manera, no, puc moure fitxa o puc contribuir a que això no sigui així, tenint en compte tots els poders que hi ha detrás. Bueno, més enllà de tot això tan general que estem parlant... Sí, perquè estem tenint una conversa molt profunda. Sí que trobo, hem començat molt forts. M'agradaria també posar una miqueta més del teu toc irònic, d'humor, perquè si una cosa ens has presentat últimament, doncs ha sigut dos llibres, no? Un que els di al Frestec, l'altre Me cago en los gats de Déu, eren dos llibres, doncs, bueno, que tu des de fora, no, expliques molt lo d'aquí. I a més, en un toquet d'humor xulo, no sé si estàs pensant en escriure més, si no, si sí. Te porto una exclusiva. Ole! Ah. Espera, que sempre que hi ha exclusiva me fan ficar una sintonieta que tinc i la tinc aquí controlada, ¿vale? Ja veuràs tu que xula per introduir això. Exclusiva. Vale? Vinga, va. Quina categoria. Estic escrivint, però ara en sèrio, la tercera part de Les aventures de Paco Fonollosa. Soc un Frestec, la tercera part. Soc un Frestec. Sí, aquí estem. No, perquè normalment publicava un llibre cada dos anys, una cosa així, i ja anava a la tirada, però he fet una pausa de 5 anys... una pausa necessària, després t'explicaré una mica més, però una pausa necessària perquè volia explicar també, no? Fer-ho públic. Jo crec que s'han de parlar d'aquest tipus de coses, de lo que són les malalties mentals. Jo he tingut una malaltia mental, que és una depressió.
l'any 2020, no? L'any 2020, jo estava escrivint la tercera part, ja havia començat, però no estava molt motivat, i després vaig saber per què, i paral·lelament estava fent un participant a un programa de Canal 21, que es diu en Sílvia Alarcón, i em feia una secció que es deia Històries per no dormir, que segurament que la gent que l'escolta l'ha sentit a parlar. Jo parlava, doncs, de coses paranormals. Fenòmenos paranormals. Tots aquests temes que estan per aquí baix, que jo que xalava moltíssim. Però ho vaig haver de parar perquè no era el bon moment. No era el bon moment. Bueno, vols que t'ho expliqui? Sí, clar que sí. Perquè al parlarem... final és important trencar tòpics, parlar les coses sí, clares, parlar, no? I pot servir d'exemple per a altres persones que passen el mateix, però com que hi ha tant de tabús i tantes coses que no tenen les connotacions negatives i no hauria de ser així. Exactament, i s'ha de desbanalitzar aquest tema, se n'ha de parlar, no ha de ser tant de tabú i s'han de dir les coses, que s'han de parlar de malalties mentals i de prevenció d'aquestes malalties mentals perquè estem molt poc al dia de lo que és el tema de la prevenció. La prevenció, perquè la gent no sàpiga el que és com evitar riscos, no? Com evitar que una persona caigui malalta, com evitar tot el que és evitar que una persona caigui malalta o evitar un risc. Un risc és l'exposició a un perill. I los riscos psicosocials, que és lo que, bueno, tot el que és mental, és una cosa, pues, les relacions humanes, les relacions laborals, les relacions, bueno, familiars que tenim a casa, és una cosa que no m'ho donen en compte a vegades i que estem en una situació molt tòxica i que no... I a mi el que em va passar va ser que me vaig treure les oposicions a França i me van afectar un institut que, bueno, pues, me vaig trobar en una situació que era impossible i que jo no vaig saber gestionar. És una situació, per exemple, on me van maltractar psicològicament, me van discriminar pel meu origen, me van batejar els professors, no parlo dels alumnes, no, que normalment els que bategen a un institut són alumnes, però aquí eren professors. Me van batejar Pepito, perquè jo sóc d'origen espanyol, i a la meva companya pues, era Paquita, i bueno, pues, això no era més que una tonteria, però que es va ajuntar en altres tonteries, no? I que no eren tan tonteries, al final estàvem en un tema d'assetjament, assetjament laboral i discriminació. De vegades parlem de discriminació, no? De països més tercers, però veig que aquí és, d'aquí que allà... Existeix, i existeix a Espanya, existeix a França, existeix a puestos, existeix a microclimes professionals, i a més tot això se disfraça de convivialitat, de xerreta, de passar-se-ho bé, i no, hi ha gent que està... I això què és, enveja? Un espanyol s'ha tret les oposicions aquí i ara ve a treballar i ocupar-nos la plaça? O què passa? Bueno, el que passa és que jo sóc molt poc discret, les coses com siguen, i el que passa és que jo sóc sindicalista, i quan un és sindicalista pues, reivindica els drets dels treballadors. I jo estic perquè es respecten els drets dels treballadors. I el que va passar en aquest institut és que els drets dels treballadors no es respectaven. No respectaven no només els d'alguns, sinó els meus principalment. I per quina raó? Pel fet de ser immigrant. Clar, jo arribo allí i este que és immigrant i maricón m'ha d'explicar a mi com he de treballar i com he de fer les coses, perquè era això, al final era això. I evidentment, pues, quan tens un xoc en l'autoritat, l'autoritat té un cert poder sobre tu, i el que em va passar va ser que quan vaig tornar... Bueno, jo vaig acabar l'any, va ser l'any del Covid, a més, perquè no tenia res que veure el Covid. Jo vaig passar un Covid fantàstic. Vaig estar tancat a casa, i perquè vaig estar tan bé? Perquè no estava a la faena. Yeah. I quan vaig tornar a casa, quan vaig tornar del Covid, vaig passar el millor estiu que he passat en ma vida. Per què? Perquè no estava treballant i no estava exposat a tot això. I al tornar al mes de setembre, me vaig trobar que jo era l'únic professor que tenia 32 alumnes per classe, la mitjana era 27 i jo en tenia 32. O sigui, era tutor de 10 alumnes que estudiaven alemà, que jo no els tenia, no els podia avaluar. O sigui, m'han ficat en dificultat i tenia un horari que, bueno, és que era impossible. Jo tenia menys hores que els altres perquè jo tinc una descàrrega sindical, però començava a treballar tots els dies a les 8 i acabava a les 6 de la tarda, que per un professor és moltíssim això, tenir menys hores. Bueno, 3 setmanes i vaig haver de parar. I va ser al parar que se m'ha despertat això, que és el que es diu una depressió, que jo ho vaig veure escrit però no m'ho vaig creure. I pues,
Què és una depressió per a gent que no ho sàpiga el que és? Tothom ha sentit a parlar de depressió i és molt fàcil jutjar i dir, bueno, això no es troba bé, bueno, que surti, que no està contenta, pues que es fique content, està així, pues alegrat, no? Jutjar i tot parlar... Tot això de fora, que després, home, que no costa tant. Claro, no costa tant. Vull dir, jutjar-ho des de fora és molt fàcil, però quan estàs a dins és una malaltia. El primer que s'ha dit és que és una malaltia. És una malaltia que s'ha de tractar i s'ha de tractar en especialistes, en psiquiatres, en psicòlegs, i que s'ha d'analitzar quina és la font d'aquesta malaltia, no? Què és la causa de la malaltia? Perquè si tu... És una malaltia molt fotuda perquè no hi ha pronòstic. Uh-huh. És a dir, que tu saps, quan, tu saps que has entrat, no saps quan, però no saps quan es sortiràs ni com. I com és una malaltia mental i que ha estat... Hi ha moltes causes, però quan és causa per riscos psicosocials, has de tractar les causes. Què és el que t'ha portat fins aquí? Uh-huh. I el que fa la gent és, bueno, estic malament a la faena, doncs me medico, i al final la medicació, la medicina està donant una solució medical, foradet, no? Està donant una solució medical a un problema social o laboral. Uh-huh. És a dir, que si l'organització del treball no es canvia, la malaltia continua. Uh-huh. I al final pues, la persona pues, va de capa caiguda i, bueno, i és el que li passa a molta gent. Jo veig gent que està medicada tota la vida. Uh-huh. La gent que està medicada tota la vida, sí que és veritat que hi ha altres malalties com la bipolaritat, tot això que s'ha de tractar, però quan tu tens una depressió tota la vida és que les causes profundes que t'han portat aquí no estan tractades, ja, no i s'han de tractar. No està solucionant. I evidentment, pues, vaig haver de començar... Bueno, primer diagnòstic, tens una depressió i és una putada, pues, perquè tens una ansietat, tens mal a la panxa permanent, no se'n va, intentes trobar solucions... No hi ha manera de que se'n vaigui i és molt fotut, perquè no saps què és el que has de fer. No. La burocràcia va molt lenta, perquè, clar, el meu problema era laboral, i llavors jo havia d'atacar-me les causes, però, clar, estan de baixa a casa, doncs tens, tens a la casa 24 hores tacat. Mitjant del cap, no? I no hi ha manera. I doncs, la gent diu, pues, surt, fes això, fes allò, i bueno, però és que hasta que no curigues les causes no ho pots fer. Uh-huh. I tu has pogut... fer tot este camí i sortir, tenir, solucionar, trobar les causes i poder-ho... Sí, ho explicaré com ho vaig... O sigui, primer vaig assumir que era una depressió, però no ho vaig voler medicar. Doncs per què no vaig voler medicar-me? Per negar-ho una mica? No ho negava, ho sabia. Vale. Era per prejudicis. Uh-huh. Perquè jo conec gent que porta medicada tota la vida, i bueno, això, aquestes pastilles t'engordixen, aquestes pastilles no sé què, no sé quantos, i al final, no sé qui m'ho va explicar, jo vaig caure en depressió al setembre, ja ho estava, però la diagnosi va ser feta en setembre, i va ser al mes de novembre que no sé qui em va dir, a la farmacèutica, em va dir, agafa-t'ho com una muleta. És una muleta que t'ajudarà a aixecar el cap durant aquest temps, i quan tu ja l'hauràs aixecat i t'hauràs, les deixaràs. Uh-huh. I menys mal que li vaig fer cas. Un bon consell. És un bon consell. Quan un metge te diu fes això, has de fer cas al metge. Perquè tu no ets metge i a vegades hi ha molta gent que se't pensa que en sap més que el farmacèutic. I no. Uh-huh. I vaig començar a prendre-les, vaig començar a anar a un psiquiatre, vaig començar a anar a un psicòleg, vaig començar a llegir moltíssim, a veure... Bueno, pues, al final... Al final no és només un tema laboral, el tema laboral és el principal, però també és què t'ha portat aquí, les teves reaccions, com emocionalment tu estàs, com reacciones a certs estímuls, doncs coses de la infància, coses de l'adolescència, coses... Bueno, perquè jo tinc esta relació amb la injustícia tan gran i m'he fot tant dels nervis? Bueno, perquè és que he tingut una adolescència que, vist des de perspectiva, pues, ha sigut relativament injusta, en el sentit pues, que jo he anat a un institut, a mi se'm va maltractar, se'm va fer acoso, encara que molta gent no ho vegi, si no ho veu, pues, bueno, se'm va fer acoso pues, perquè jo era maricón no assumit en aquella època, i la gent ho veia i ho dia i tal, i bueno, són moltes coses, no? I bueno, un se crea un escut, una armadura, i al final aquesta armadura se trenca per tot arreu i s'ha de tractar en profunditat, i quines són aquestes causes. I bueno, vaig estar tractant-ho, vaig estar barallant-me per a que fotessin fora aquest director, perquè si la causa és el director i està fent coses que són il·legals, perquè no s'ha d'oblidar que la discriminació i l'assetjament laboral són delictes penals, doncs m'hi vaig atacar a un abogat i tal. I com se va curar? Doncs de la forma més inesperada que us poguéssiu imaginar. El 26 d'abril del 2021 vaig sortir un dia a córrer perquè jo feia molt d'esport i em va atropellar una moto.
Així de simple. Mare meu, Toni Manel, escolta'm. Va ser així de tu simple. Tu que havies xafat aquella temporada. Sí. Va, aquella nit, a l'hospital, jo estava a l'hospital, doncs, imagina't, en tota la cama destruïda... És que damunt no va ser poca cosa. No, per poc me mata aquella moto. Me vaig trobar aquell... Bueno, jo, a mi m'atropellar, vaig sortir volant, vaig parar a 2 centímetres del marge de l'acera i bueno, vaig estar durant 45 minuts en lo cap a 2 centímetres del marge de l'acera. Va vindre els bomberos, tot això, bueno, jo no era conscient de lo que no era conscient de lo que estava passant. Me van ficar per a moure, me van haver de ficar ketamina i me van enviar de viatge i em vaig despertar a l'hospital i aquella nit a l'hospital me vaig curar. Perquè me'n vaig donar... Bueno, el metge em va dir, en principi podràs córrer altra vegada, no t'ho podem assegurar, però podràs córrer. I tenia... Bueno, se m'havia dislocat l'ombro, i menys mal que se m'havia dislocat l'ombro, perquè va ser el xoc que em va salvar, perquè era l'ombro o el cap, i va ser l'ombro. I és això que em va fer estar 3 mesos, en 2 mesos, en 2 mesos i mig en cadira de rodes. I el meu cap, doncs, la cosa és intel·ligent, i va focalitzar-se. Va dir, bueno, a veure... Recuperar el cos, no? Tetraplègic i depressió al mateix temps no pot ser. Anem a donar-li prioritat a una cosa, no? No. I el cap, automàticament, doncs aquella nit, t'ho juro que va ser aquella nit, va desfocalitzar el problema de la depressió i te juro que tot el que en aquell moment me semblava que era molt gros, tot el que en aquell moment m'havia fotut en aquell aspecte, doncs de repent... Se va girar i vas dir, hòstia, però si eren... No eren tonteries, però al costat del que m'acaba de passar, pues era una tonteria. I això és el que em va curar. Uh-huh. I és fort, perquè a dia d'avui jo camino en un bastó. Uh-huh. Tot el temps, però camino en un bastó perquè no puc córrer, no puc fer esport com no feia antes. Camino en un bastó, però pues estic content perquè puc a caminar. Yeah, yeah. Jo aquell dia ho vaig veure molt fotut, però puc a caminar i puc portar una vida relativament normal. No és la mateixa vida que portava antes, a tots s'habitua una persona... Però bueno, això és el que em va curar aquella malaltia, i és molt fort, de la nit al dia. Pensava que diries que havien fet fora el director. Continues en aquell institut, no, en aquella gent? No, sí, continuo en aquell institut, i el van fer fora. Bueno, ho vaig aconseguir, menos. Sí. Ho vaig aconseguir, però o sigui, que el fotessin fora, o sigui, lo van mutar, van canviar el problema de puesto. Uh-huh. I això jo ho sabia antes de l'accident, i va ser un alivio molt gran, no? Però el que em va curar de veritat va ser això. Uh-huh. I vaig tornar a treballar, la faena me va ajudar també a canviar, o sigui, tornar al mateix puesto en condicions diferents i havent dit als companys, bueno, ha passat això, sapigueu que no passarà una segona vegada, perquè la segona vegada hi haurà conseqüències i evidentment, doncs, i ara avui, a dia d'avui, jo soc secretari, treballo mitja jornada en alumnes i mitja jornada, soc secretari de lo que es diu, que no sé si existeix aquí a Espanya, Comitè d'Higiene i Seguretat al Treball. Uh-huh. Soc secretari provincial i m'ocupo principalment d'acompanyar totes les persones que estan en una situació laboral molt complicada i que se les ha de traure, se les ha d'extraure d'este puesto i dir és que el que esteu vivint no és normal. Uh-huh. Ho heu normalitzat, però no és normal. I això vos ha portat a una malaltia. Apartar la toxicitat per salvar les vides dels altres, no? Bueno, però és que és exactament la mateixa cosa que s'ha de fer en els problemes, en la violència sexista i sexual, que és quan una dona treballa a un puesto, hi ha un pòster d'una tia amb boles, això és una violència sexual. I, bueno, lo que se normalitza dient, bueno, és que ell és així, o te fa comentaris sexistes i sexuals, el que és acoso sexual. Uh-huh. I, bueno... És que ell és així, ha sigut tota la vida així, i llavors se culpabilitza la víctima de sentir-se malament perquè no és culpa d'ella. I no, no, i totes aquestes coses s'ha de fer entrar a la ment de les persones que són delictes penals, que són inadmissibles, que no, al segle XXI, l'any 2024, no poden normalitzar-se. Als anys 90 se normalitzava, desgraciadament, avui no es pot normalitzar, i la meva feina és esta, fer comprendre la gent, fer prevenció, de lo que són els riscos psicosocials, explicar que són riscos socials, quan hi ha un cunyat que diu, bueno, però a mi... No, és que no, això no és així, i és la meva feina dir-li que això no és normal, i bueno, pues, evidentment te crees molts enemics,
però és la meva faena i la meva faena és evitar que hi ha més gent que caigui en depressió. M'alegra molt veure també i que tornes a la marxa, perquè això suposo que també t'ha tornat a... I això ja mos pot servir també una mica de final i de lligar en la pròxima entrevista, que serà ja en el pròxim llibre. Entenc que tot això t'ha motivat i t'ha donat energia per tornar a escriure i per emprendre esta tercera part del Freestyle. Pues sí, antes jo escrivia quan estava al poble. No, quan estava a França. Uh-huh. I ara pues, m'ha canviat la cosa, la depressió tot m'ha canviat i ara escric quan estic al poble. Suposo que perquè trobo este alliberament i tal. I me trobo gent al poble que me diu, bueno, estic esperant la tercera part. Pues, que hi hagués gent que estic esperant la tercera part és la motivació més gran que me dona. És bona senyal. I estic posat allí a tope a escriure la tercera part, que espero poder-la presentar l'any que ve. I bueno, pues, no dic que he tornat, lo mascarat està tornant, estic tornant. No he tornat perquè no estic encara en plena forma, però tornaré. Però vas pel camí. I va ser malauradament un accident el que et va fer el canvi de xip, però bueno, en este cas un accident que has pogut superar, que has pogut explicar, que has pogut recuperar, sí. I veig que t'ha donat forces per... I és important explicar-lo, perquè és important que la gent senti que aquestes coses passen, que a mi m'ha passat, jo ho explico, perquè és important que la gent se'n doni compte que a vegades està vivint situacions laborals que no són admissibles. Uh-huh. I que és important que la gent se'n doni compte i que reflexione sobre el que li està passant, que busque ajuda externa, que pregunte. I és també terapèutic per a mi, no? Sortir aquestes coses, que és un veneno que portes a dins, sortir-ho i al final t'ajuda a tornar a la pàgina, tornar a el que eres abans. No? Jo no sóc la mateixa persona que era abans, però l'humor l'estic recuperant, l'he recuperat i l'estic posant a la tercera novel·la, que bueno, si tot va bé l'any que ve tornaré a estar aquí, vindré aquí i la primera entrevista te prometo que serà amb tu, perquè ja saps que te tinc molt de carinyo, tinc molt de carinyo en este poble i en esta ràdio. I bueno. Vas estar fent un programa fa molts anys, te recordes? Sí, el Papa Alternatiu, Papa Alternatiu de música, dia. Però bueno, jo com he tocat totes les tecles, pues intento, bueno, després me vaig ficar a escriure, després de la ràdio me vaig ficar a escriure, me vaig quedar a escriure i després pues, la tele. Uh-huh. La tele en les històries per no dormir. Què m'agradaria reprendre-les? Bueno, doncs pues mira, ja, d'aquí ja llances el missatget, tu. Passa que bueno, la realitat supera la ficció. Moltes vegades sí, malauradament. Escolta'm, Toni, t'agraïm moltíssim que hagués vingut per fer una miqueta de tertúlia, per explicar-nos una mica, no?, la visió d'una persona d'aquí que fa molts anys que viu a França, a nivell polític, a nivell de mitjans, a nivell reivindicatiu, també el tema de les... És que en mitja hora hem parlat de tantes coses. Mitja hora ja. Sí, sí, de visibilitzar, no?, aquestes malalties, de que no mos hem de conformar en allò que mos passa perquè sempre ha sigut així. No, les coses se poden canviar i tot un exemple molt clar i a més veure que tot això ha tornat a activar, no, este cercle de la teva escriptura i que vindrà un tercer llibre de tots aquests llibres que fas al voltant del Fresquetec de Paco Fonellosa. T'ho agraïm moltíssim, ja que m'has parlat de música i de tot, va, una cançoneta, quina me recomanes per tancar l'entrevista i per a dedicar a tots aquells qui tu vulgués? Lo millor una cançó que et porti records, una cançó que sigui reivindicativa, el que vulgues tu. Això m'hauries de preguntar abans perquè soc molt musiquero. Ja, antes sempre passa el mateix, que t'ho pregunten i no saps què triar, tat? Pues mira, estic molt enganxat, que això és una cançó que jo reivindico molt, en la cançó de la Zorra, que ara té Eurovisió. Ho he trobat una meravella, aquesta cançó, una meravella de l'humanitat. Tu també ets molt eurovisiu, eh? No, que va. Que no? No ho he vist mai, ho he vist per la primera vegada. Per què ho vaig veure aquesta vegada? Què m'estàs contant? Pues si a Papa... Que sí, que no sóc Eurovisió, jo. Pues si a Papa Alternatiu feies programes dedicats sí, a Eurovisió. Sí, però me va passar la graella un altre, que sí que era Eurovisió. Jo te juro que no. Sempre m'havia pensat molt... que sí. Te vaig a dir que jo sóc molt hater. Era molt hater d'Eurovisió. Vaiga. Però portar cançons feministes a Eurovisió, pues, m'agrada i ho he mirat pues, per anar això. M'agrada molt la cançó de la Zorra, però... Vinga, va, fica'm la Zorra. Home, sí. Vale, va, pues. Va, fica'm la Zorra. Lo que tu digues. Toni, t'agraeixo moltíssim que hagués passat per aquí pels estudis, que haguéssim pogut fer esta miqueta de tertúlia interessant i que espero que també servix que no com a exemple per a altres persones. Ens anem veient per aquí pel poble. Te quedes uns quants dies encara? Sí, estaré fins a final de mes. Molt bé. I després tornarem a la faena. A la faena. Molt espero que vagi bé.